Bon dia, alumnat, professorat i familiar. És un honor estar així representant a tot l'alumnat que avui acabem aquesta etapa de secundària. Vam arribar sense saber on anàvem i ens vam topar amb el que ara és una de les millors etapes de la nostra vida. Durant aquests 4 anys hem tingut l'oportunitat de gaudir d'activitats que han marcat molt el nostre recorregut. En segon, vam tindre que muntar una tenda de campanya al Penyagolosa. Després passem a tercer, amb les ganes de viure la inolvidable experiència de com sona l'ESO. Mai oblidarem els moments que hem viscut en Max Planck versus Medusa i seients buits, i donar-les gràcies a tot el departament de música, que gràcies a ells això és possible. Per últim, arribem a quart, un curs que ha estat marcat per l'esperat viatge a Tenerife, on es van conèixer tots millors i es vam adonar que les amistats que durant aquells 4 anys hem construït duraran per sempre. I no oblidar els moments tan bonics i familiars que Mamen ens ha regalat en els seus viatges. Finalment, donar les gràcies a direcció i a tot el professorat que, a més de donar-nos els coneixements bàsics de llengua, matemàtiques, anglès, etc., ens han ajudat a créixer com a persones i a guiar-nos per el bon camí. Cada un de vosaltres formarà part de la memòria que sempre tindrem d'aquesta etapa. Gràcies i ara gaudim de l'estiu.